L'espai que ara ocupen els prestatges amb llibres fa més d'un segle era pels telers. L'antiga fàbrica tèxtil de Cal Aranyó acull des de 2006 el campus de la comunicació de la Universitat Pompeu Fabra. L'edifici es va rehabilitar intentant preservar el disseny arquitectònic original. Els edificis de més alçada, com el que tenim aquí al darrere, el que anomenem com a fàbrica de pisos, és on hi havia els telers. I en els edificis baixos, com el que tenim també aquí al costat, és on es produïen els acabats. Enteníem que era una de les fàbriques més importants de Sant Martí, possiblement de les que tenia unes característiques més singulars també a posar en èmfasi, i per tant vam voler com si haguéssim preservar tota la imatge original que havia tingut el projecte. Aspecte estètic, tot el que seria la composició de les façanes en l'exterior, amb això s'inclourien les finestres, s'han replicat en fusteria d'acer, i a la part interior tot el que seria l'estructura metàl·lica s'ha preservat i la volta catalana, evidentment. Cal Aranyó va ser la primera fàbrica de Catalunya on es van combinar l'estil arquitectònic anglès amb la clàssica volta catalana. El mestre d'obres, Josep Marimon, va ser l'encarregat de portar a terme el projecte. Volia agafar una estructura modulada, la va encarregar a Anglaterra, i va portar tota l'estructura metàl·lica en vaixell. Es va muntant aquí com si fos un Baccano, però amb aquesta particularitat de que un cop construcció, la construcció es va fer amb la tècnica de la volta catalana, molt coneguda i molt tradicional aquí. El disseny d'aquest recinte fabril va ser pioner en un altre aspecte. Cal Aranyó va ser la primera construcció industrial de Sant Martí que va respectar les alineacions en illes del Pla Cerdà.